Ràdio Vibrialab. Un cop al mes parlen de l'actualitat. Hola, hola, hola. Benvingudes i benvinguts a Ràdio Vibrialab. Bueno, o el podcast que pot canviar de nom en qualsevol moment. Avui ens trobem aquí la Marta. Hola. La Dana. Hola. La Carla. Hola. I jo mateix. I de què parlarem avui? A veure, sabeu el tema o...? True crime. True crime, vale. Sí. Parlarem una mica de criminals, de víctimes i de, diguem, tot el relacionat amb els assassinats i crims. Diguem, no crims el de Carles Porta, però sí, també, podem parlar. Però bueno, una mica un barrejat, sí, de molts crims. Sí, està bastant de moda ara el true crime. Bueno, potser jo que he entrat una mica al món del true crime i quan comences és com descobreixes de cop canals de YouTube només dedicats al true crime, molts documentals que parlen d'assassinats, de casos reals, de coses que han passat. Bueno, és un món que estic descobrint ara i realment és guai. Les de més, heu vist algun true crime? La veritat és que jo no, jo és el primer cop que escolto parlar d'això de true crime. Però sí que és cert que ara que m'heu explicat una mica el que era i tal, em sona d'haver escoltat tipus, per la tele que s'anunciava alguna sèrie que feien com episodis d'aquests d'amors que eren, bueno, estaven basats en fets reals. Clar, el Crims de TV3, per Crims exemple. Crims de TV3, bueno, és una mica... No, dic, a casa de la Guàrdia Urbana de... Clar, de la Peral. Clar, la sèrie de Netflix, bueno, diguem, és una sèrie de ficció, és ficció o ficcionada. Però està basada en un estat real, clar. Llavors, bueno. Del fuego, el cuerpo en llamas, no? Sí, em sembla que sí. I tu, Marta? Jo tampoc. Com a molt crims i alguna cosa he vist, però tampoc. O sigui, i en quin és el principal mitjà que consumeixes, tu, Carla, principalment? YouTube. Sí, i ara estic començant a escoltar podcast. Però perquè al final és com, bueno, per mi és una mica el mateix, però segueixo a dos youtubers que fan contingut de true crime, bàsicament, i expliquen casos com bastant locos tots, tant aquí, tant a Espanya com fora. I clar, que pengen capítols cada setmana. Wow. I ara hi ha, bueno, és que clar, hi ha molts canals, hi ha molts podcasts i bueno. Al principi una mica estrany, però al final t'entretén. O sigui, no sé com explicar-ho, però sí. Jo principalment els consumeixo en tipus documental o sèrie documental. Vale. O sigui, necessito veure imatges, jo què sé. Alguna cosa així com perquè m'agradi. Perquè ho he intentat com en podcast i tal, però no m'acaba de funcionar. I com us veu enganxar? Com va ser el vostre com primer descobriment del truc? Mira, tenia aquesta pregunta. Va ser al poc de fer-me Netflix, buscant sèries i així, hi havia una sèrie de ficció, diem, però basada en fets reals, que és sobre el cas de O.J. Simpson. Que la sèrie és American Crime Story, que té una altra segona temporada amb un altre crim que és de Versace, Gianni Versace. I aquesta primera temporada és la que em va enganxar una mica al true crime. Jo crec que amb alguna sèrie també que em va veure així com de misteri i tal, però crec que em va sortir algun vídeo a YouTube recomanat de El caso de tal. I el vaig clicar i era un cas com molt polèmic, molt... que vaig flipar molt i vaig dir, ai, doncs realment... És com... O sigui, escoltes, és algo que és horrible, en plan, són assassinats i morts i tal, però realment t'enganxa, saps? Perquè vols saber què ha passat, vols saber qui ha sigut... És com una mica això. I jo crec que també Crims ha ajudat molt a això. O sigui, la sèrie de Crims de TV3 a mi també em va com... iniciar el món aquest del true crime, de dir, uah, perquè és com molt això, vols saber què és el que ha passat, saps? I bueno, t'enganxa, al final. Sí. Sabeu, bueno, tot això del true crimes, a TikTok, ja que els vídeos són curtets, us ha sortit a vegades com històries d'aquestes de true crime, parte 1, parte 2, parte 3, sí. I que hi vas com... Ah, sí. Això, al final, crea com bastanta com addicció al que ho està veient. Exacte. És com, vull saber més... Fins que no arribes al final, creu, bueno, que està com relacionat i... A mi em va passar això amb un cas, no era un true crime, però era com una història real d'un
d'un home que es va quedar atrapat en una mina o alguna cosa així, i com que per treure... Era com el segle passat. Uh-huh. I com que per treure'l van tenir molta feina. I no me'n recordo si el van treure viu o el van treure vale. mort. Però okay. ho van intentar amb diversos mètodes i no ho aconseguien. Vale. És que hi ha casos molt locos, eh? Sí, sí, sí. Ara, parlant de TikTok, m'han sortit com de crims, però de robatoris. I els fa, em sembla que els fa Catalunya Ràdio o TV3. I era un, sobretot, que me'n recordo, era d'un diamant que van robar aquí a Barcelona. Oh. O sigui, el diamant era d'un altre lloc, però la persona que el volia comprar va demanar que el mirés un joier de Barcelona, i em sembla que diguem, la dona que va venir a veure el diamant per comprovar si era autèntic i tal, és la persona que el va robar. Sí, mare meva. Sí, sí. I era com el diamant més gran que hi havia en aquell moment. Alguna cosa vale. així. Uau. Que fort. Doncs, si vols, Carla, passem a que ens expliquis algun true crime que tinguis... O sí. que t'hagi impactat últimament. Sí. Bueno, he portat dos i intentaré no allargar-me molt i no, perquè, clar, els casos són molt llargs, no? Però són com dos que ara mateix estan donant molt que parlar i són com molt famosos dins el món de true crime. Posaré una mica de música ambiente. Parlaré del cas de Jeffrey Epstein. Us sona? No. No, a mi sí. tampoc. A tu sí, vale. Bàsicament, és un multimilionari, vale, financer. Va néixer a Nova York. I és una, bueno, una persona que va aconseguir ser multimilionari bastant ràpid, vale, creant com una empresa d'inversions, vale, que es deia Epstein & Co. Aquesta empresa d'inversions va ser tan famosa i ho feia tan bé que realment moltes empreses de Nova York i de Wall Street i tal volien que ell els hi portés com les comptes. Vale? Llavors va arribar com a ser amic de Donald Trump, de Bill Clinton, de gent molt poderosa amb molts diners i tal. Bueno, tenia molts diners, vale? I tenia com moltes propietats per tot el món, i una de les que destaquen més, que té a veure amb el cas, és una illa al Carib. O sigui, va comprar una illa al Carib i es va construir ell allà una casa, una mansió. Vale? Mm-hmm. Llavors, quin és el cas? El cas és que un dia una noia, era menor d'edat, uns 16-17 anys, li va dir a la seva mare que aquest Epstein l'havia contractat per venir a la seva mansió de Nova York a fer un massatge i que no havia acabat sent un massatge. No sé si m'enteneu. Vale? Sí, sí. A partir d'aquí es va començar com a destapar un cas, o sigui, un seguit de casos de noies que havien estat durant temps com reclutades pel Jeffrey Epstein. I el que feien era anar a la seva mansió, ell els deia... us pagaré super, els pagava superbé, tal, veniu, res, només heu de fer un massatge i tal, acabant no sent massatges. I això després es va traslladar a la seva illa privada que tenia, on organitzava festes amb molta gent. Macrofestes. Vale? Macrofestes amb molta gent, on hi havia menors d'edat. Que les convidava allà, les tenia allà durant molts dies, els hi pagava el que els hi volia pagar i tal. Llavors, què passa? Que era un tio que tenia tants diners que va costar molt que es destapés tot això. Tenia moltes influències, molts diners i tal. Fins que una noia de les que va estar allà el va com denunciar i tal, i allà va començar com tot el cas. Van ser entre 30 i 33 noies les que van com declarar i tal, de que havien participat. I eren tot declaracions com molt reals, perquè donaven com descripcions dels llocs on ho feien, de la gent que havia estat convidada a les festes, perquè és molt polèmic, perquè hi ha com una mena de llista de
persones sí, conegudes la tinc aquí al mòbil ara que han participat en aquestes festes i no se sap ben bé què hem fet, no? Però són famosos molt coneguts com Donald Trump, com Bill Clinton, Bill Richardson, que és un exgovernador de Nou Mèxic, Stephen Hawking, el Michael Jackson, etc. Mm. És una llista molt llarga de famosos que van ser convidats a ser menció a la seva illa i a les festes. Llavors, clar, hi ha molta polèmica perquè és com... és gent famosa, no? Com acaba aquest cas? Finalment el condemnen, el porten a presó i mentre està a presó esperant per judici, un dia el troben mort a la seva cel·la. Què passa? Que tothom, o sigui, a les notícies es diuen que és un suïcidi i ell escriu una carta de comiat, de suïcidi i tal, però darrere de la mort hi ha com una conspiració. I hi ha molta gent que diu que realment ell no s'ha suïcidat, sinó que algú l'ha matat perquè té molta informació que encara no s'ha dit a la llum de molta gent poderosa que segurament ha estat involucrada amb la trama i tal, i no volien que sortís a la llum. Mm. Hi ha com diverses coses que van passar el dia de la seva mort, com que justament les càmeres que enfocaven la seva cel·la no funcionaven aquell dia, com que els guàrdies que havien d'estar per ell i com d'això es van quedar adormits. Bueno, van com passar un seguit de coses que hi ha molta gent que diu que hi ha... Bueno, coses sospitoses. Hi ha gat amagat. Vale. Sí. Sí, sí. Vale. Sí, que... Bueno, jo el que he escoltat últimament és que no està mort i que està... Diguem, que és un doble. El que van trobar mort. Aquí hi ha la segona conspiració. Que realment és un tio que té tant poder i tants diners que d'alguna forma va aconseguir sortir de la presó fins i tot la seva mort. Que no deixa de ser una conspiració perquè no... A veure, no tenim proves. No tenim proves. Però realment tenint tants contactes i tal, no m'estranyaria del tot que sigués així. És una mica difícil, però... Mm. Doncs bé, jo si voleu us puc parlar d'un altre. En aquest cas també és un milionari, però és un milionari, diguem, que ve no self-made en si, sinó que era un milionari de família. Venia de família rica i tal. El tio es diu Robert Durst i el documental del que parlaré és The Jinx, que està, el trobeu a HBO i és de fa uns anys, però que aquest any faran una segona temporada. Doncs bé, les peripècies de Robert Durst comencen amb la seva dona, que va ser, diguem, va desaparèixer un dia per l'altre. Pel que sembla, la dona estava en una festa amb uns amics, ja tenia, diguem, Robert, un historial de violència física i psicològica contra la seva dona, i en aquesta festa sembla que va haver-hi una trucada d'ell cap a ella i després no la van tornar a veure. El van investigar a ell també perquè hi havia coses de la seva declaració que no encaixaven, però mai va ser condemnat ni em sembla que més investigat que per la policia. I després, molt temps després, va conèixer una dona que es diu Susan Berman, que era filla d'uns mafiosos i que va ser molt amiga d'ell i que el va apoyar, diguem, en la desaparició de la seva dona, però que poc temps després també va morir per un tret al cap, com si fos, diguem, un assassinat de la màfia, però el misteri aquí és que van trobar el cos gràcies a que algú havia enviat una carta a la policia avisant que allà hi havia un cos o hi havia havia hagut un assassinat. Okay. Aquesta carta serà clau, diguem, al final del documental. Intentaré no fer-vos spoiler per si el voleu veure, perquè aquest documental té un final bastant impactant. Vale. Encara que tingui una segona temporada, el final d'aquesta és bastant impactant. Vale. I temps després, aquest home, Robert, volia com desaparèixer i es va em sembla que o comprar o alquilar una casa
a un lloc a prop del mar i allà es va disfressar de dona utilitzant el nom de una companya seva de l'escola o de l'institut, no me'n recordo què era. Després, poc temps després, van trobar mort a la platja, en bosses de basura, trossos del seu veí, que es deia Martin Black. Vaja, o sigui, anaven passant coses al seu voltant, sí, noies amb cosa, qui estava, coses el seu veí, la gent clar, acabava per morta. Això, per això es diu The Jinx, com el gafe. Ah, vale. Clar, okay. Coses al seu voltant que passaven i mala sort. Quina mala sort, quina mala aquest, sort. Aquest home. Doncs bé, per què van investigar-lo a ell per l'assassinat del seu veí? Perquè van trobar que hi havia sang, o sigui, van trobar que l'assassinat havia sigut a casa del seu veí, diguem, i que hi havia rastres de sang que entraven a casa de la seva veïna, Dorothy, que era, en realitat, Robert Durst disfressat de dona. No. Ostres. Clar, el van investigar, el van portar al judici, però va ser exculpat, em sembla, que per que no van trobar el cap de l'home. Em sembla, alguna cosa així diu el documental, que és que una cosa, diguem, surrealista, que no estava... no va ser el culpable perquè mai va aparèixer el cap. Alguna cosa així. Ok, una mica raro, però... Doncs bé, el documental parteix de la investigació del director que tenia una relació de coneixement amb el Robert perquè havia fet una pel·lícula sobre el cas de Morris Black, sobre el cas del veí. Vale. Va fer una pel·lícula de ficció, no s'assembla... o sigui, té similituds, però no s'assembla molt, diguem, no es em sembla que no es disfressa de dona ni tal. Doncs bé, el director d'aquesta pel·lícula va veure coses estranyes en el Robert i va decidir com fer un documental explicant, diguem, la història d'aquest gafe. Doncs bé, algú troba cartes que el Robert li va enviar a la segona assassinada, a la Susan, i coincideixen, diguem, la lletra coincideix en unes lletres i una falta d'ortografia amb la carta que algú va enviar a la policia per avisar que aquesta dona estava morta. Sí, hi ha indicis aquí, clar. Això ho descobreix el director amb un familiar de la dona aquesta. I aquí, diguem, ho deixo perquè això ja és el final del documental. Vale, vale, vale. I tal. Okay. Però bueno, sí, és molt curiós, sobretot pel final que té. Vale, vale. Wow. Clar, a mi em sembla curiós perquè molts casos de true crime, realment quan veus, perquè estava pensant això de que el director es dona compte que la primera carta amb la lletra del tio coincidien i tal, és com és que la policia no ho va comprovar. Però és que escoltant molts casos, veus moltes negligències de la policia. O sigui, sí. La policia la lia que flipes en molts casos, de dir, entren a la casa, no ho sé, o sigui, toquen coses, o no sé, sempre passen coses que fa que no acabin de trobar les pistes bé perquè la policia no ha fet com els passos que havia de fer, saps? Sí, en aquest cas va ser com que algun familiar de la dona aquesta va trobar aquestes cartes a casa. O sigui, la policia no va fer un registre de la casa com per trobar-les. Per exemple, és que clar. I en el segon cas del que parlaré, bueno, si vols parlar tu d'un altre, però primer, vale. Però també hi ha, diguem, com deies, negligències part de la policia, que jo crec que és un leitmotiv que es repeteix, sí, sí. Com dius. Sí, sí. I ara que està tot, o sigui, hi ha com molta tecnologia, les huelles dactilars, o sigui, hi ha com molta cosa, no? Però abans, tipus, als anys 80, sí. 70, era com... hi havia un crim i era com... bueno, o sigui, no sí. sé, era com la policia no s'ho prenia molt en sèrio. S'ho prenia en sèrio fins on arribaven, no? Però es perdien yeah. moltes coses pel camí, o sigui, era molt més fàcil cometre un crim, diguem-ne. O sigui, sí, com... clar, no hi havia ADN... No hi havia ADN, i clar... I bueno, sobretot és... a la sèrie i al podcast de crims es veu bastant això. Mm-hmm. Per exemple, en el de Portbou,
no sé si més o menys coneixeu la història, en aquell documental apareix el forense i un forense de la Guàrdia Civil. O sigui, hi ha dos forenses diferenciats. I es veu clarament com algun d'aquests, em sembla que era el de la Guàrdia Civil, com que volia fer-se com l'investigador més gran i realment no tenia el material com per ser un gran investigador i va fer com no malifeta, sinó que va cagar-la en algun moment. Què és el que us crida més l'atenció dels true crime o de, diguem, o de les pel·lícules així d'assassinats? L'expectativa no que et deixa. O sigui, no potser tant l'expectativa que hi ha durant el transcurs de tot, sinó just l'expectativa del final que et deixa allà, que no saps com acaba. No sé, potser això. A mi, com el realment pensar que són de veritat i el que implica com per la societat, o sigui, si això és veritat i tema també que hi ha moltes vegades que els governs estan implicats. És com... Yeah. Clar, és com que és... No sé. Clar, en aquest... Com deia ella, que els governs estan implicats, aquí a Espanya vam tenir el de les noies d'Alcàsser, per exemple, que també sembla que estaven com una festa o hi havia com... conspiració de que hi havien festes de polítics i tal, i que les noies van estar en una d'aquestes festes. Aquí, en aquest cas, a Espanya tenim aquest... exemple. Passa. Vols parlar d'un altre cas? Sí, us puc presentar un cas que ara mateix també és molt polèmic i que hi ha molta gent que ho està seguint. Us explico. Posarem una mica de musiqueta d'ambientació. Potser us sonarà, no ho sé. És el cas de la Gypsy Rose. Us sona? Em sona. A tu et sona també? Jo no en tinc ni idea. Vale. És que flipareu, Bueno, no sé, jo vaig flipar quan ho vaig sentir. Gypsy Rose, vale? Als Estats Units, Missouri, va néixer el 1991, vale? La seva mare i el seu pare es van separar quan ella era molt petita i la va cuidar la seva mare. Llavors era la seva mare i la filla. La mare es deia Didi Blanchard, vale? Quan tenia més o menys 3 mesos d'edat, la seva mare la va portar a l'hospital perquè tenia com problemes respiratoris i li van diagnosticar apnea del son, que és com, bueno, que mentre estàs dormint et costa respirar i tal. Què passa? Que al cap de... van anar passant els anys i la mare cada any anava portant al metge i anava com dient que tenia malalties. Durant molts anys de la seva vida, cada any li diagnosticaven alguna cosa diferent, va tenir leucèmia, distrofia muscular, epilèpsia, deficiències de la vista, auditives, cognitives, etc. ¿Vale? Què passava? Que la mare anava dient això, l'anava portant als metges, els anava insistint que estava malalta, els metges a vegades no ho veien molt clar, la mare canviava de metge, etc. Van anar passant els anys, es van fer molt conegut als Estats Units, van començar a rebre subvencions, van entrar a grups de joves amb leucèmia, per exemple, els regalaven cadires de rodes, els regalaven viatges a Disneyland, etc. O sigui, es van fer molt, molt, molt famoses als Estats Units com a una mare i una filla com amb pocs diners, però que la filla tenia moltíssimes malalties. Vale? Què passa? Que van anar passant els anys i quan ella tenia uns 24 anys, amb els anys així, ella es va començar a donar en compte que ella realment no tenia cap d'aquestes malalties. O sigui, la mare se les estava inventant totes. Això és una malaltia que tenia la mare, que es diu síndrome de Munchausen per poders o by proxy, en anglès, que és una forma de maltractament infantil, que és que tu no vols que la teva filla creixi i s'independitzi de tu, la vols tenir amb tu, i t'inventes que té malalties, que es troba malament, que tens càncer, que perquè també, bueno, tot, per retenir-la al teu costat. Vale. Llavors la mare, que tenia com coneixements de medicina i tal, aconseguia medicaments, la drogava, li rapava el cap perquè semblés que tingués càncer,
bueno, o sigui, li va fer com una operació perquè se li caguessin les... Bueno, que el, com la conseqüència que se li caien les dents. Llavors, si busqueu fotos de la Gypsy Rose, té una aparença com molt... Fa por, o sigui, una noia calva, amb ulleres, amb sense dents... Bueno, és horrible, vale? Què passa? La Gypsy Rose, als 24 anys, es va donar compte de que realment no estava malalta, o sigui, inclús la mare... també es va inventar que havia de menjar a través d'una sonda i ella podia perfectament menjar una hamburguesa. Vull dir, a poc a poc ella es va com agafar consciència de que no estava malalta. I què va passar? Que ella va aconseguir, un dia es va connectar a internet i va com fer son perfil en una pàgina de cites cristiana. Vale? En aquesta pàgina de cites va conèixer el Nicolas Godejon, amb el qual doncs, van començar a parlar, i, bueno, lo típic que parles per xat i tal, ella no havia sortit mai de casa, no tenia amics, tal, doncs es va com enamorar el seu príncep blau i tal, no sé què. Van quedar un cop amb aquest noi i ella li va explicar, és que realment la meva mare m'està, em té retinguda a casa, s'està inventant que jo estic malalta quan no ho estic i tal, i, bueno, doncs, el tio aquest tenia esquizofrènia, o sigui, no estava bé al cap, tampoc. I entre els dos van dir, què fem? La matem. I així va ser. Ella li va obrir, o sigui, van quedar un dia, ella de nit li va obrir la porta a ell perquè entrés a casa, s'havien vist un dia, eh? I, bueno, el tio va entrar i va matar a punyalades a la mare mentre ella estava a casa. O sigui, ella estava al lavabo, esperant que tot passés i tal. Bueno, la van matar i se'n van anar. I just unes hores després de que mateixen la mare, ella va escriure al Facebook The bitch is dead. La, bueno, en plan, aquesta puta està morta, sí. Tipus, per fi, al Facebook. Vale? O sigui, aquesta noia, penseu que, clar, retinguda quasi a casa, sense amics, sense inputs... bueno, l'havien fet creure que estava malalta, llavors no estava molt bé de cap, tampoc. Clar, finalment van descobrir la mare morta, van veure que ella ho havia planejat tot amb la seva parella, diguem-ne, amb aquest noi, i després de valorar-ho i tal, els van ficar a la presó. A ell el van condemnar a cadena perpètua, per tant, per haver fet l'assassinat, per tant, està mort, i a ella la van condemnar a 10 anys de presó. Vale? D'aquests 10 anys, aquest any, o sigui, fa uns mesos, ha sortit a cap de 8 anys i li han fet això de com revisar la condena i tal, i ha sortit. Què passa? Que aquesta noia ha sortit, s'ha creat un perfil d'Instagram, ha començat a penjar fotos, però tal... S'està fent viral. O sigui, la primera foto que va penjar el perfil d'Instagram, que és un selfie al mirall, que posava selfie de llibertat o alguna cosa així, té més de 6 milions de megustes. Ostres. O sigui, imagineu-vos... O sigui, ara és una tendència d'internet, aquesta noia. I res, i ara ella ha gravat un documental explicant la seva versió del tema, i a les xarxes socials pues, hi han com dos vessants, com la gent que la defen, o sigui, que defensa el que va fer, i gent que no, i hi ha com aquesta, bueno, aquesta clar, lluita que... entre la gent que diu és que clar, bueno, hi ha molt argument darrere, eh? Jo no us diré el que... És un cas curiós perquè ha passat de víctima a criminal. Sí. Sí. Molt fort, aquest cas. Wow. Molt fort. Sí, a mi, ara que l'explicaves, em sona per una pel·lícula, o sigui, una pel·lícula de ficció que van fer sobre aquest cas, em sembla. Sí, és que s'han fet pel·lícules de ficció, s'han fet documentals, i ara s'ha fet el primer documental on ella ha sigut com la productora del documental, és a dir, surt ella entrevistada i explica la seva versió, i clar, has destapat més coses, com abusos per part de familiars, bueno, com... O sigui, com la bola... Ja, es fa més gran. S'ha fet més gran, clar. Sí. Doncs el següent cas que explicaré jo, ja de seguit, també és un documental explicat per la... Diguem, per la... Una víctima, però una acusada d'un assassinat. Ok. Vale? El 2007, Amanda Knox se'n va d'intercanvi... de la universitat, em sembla, a Itàlia, a un poble d'Itàlia, Perugia, em sembla, que és. En aquest poble ella viu amb més noies a casa, a una casa, i una d'elles, Meredith,
és anglesa i un dia la troben assassinada. Amanda explica que ella té una coartada, estava amb el seu nòvio que coneixia d'una setmana, estaven, diguem, va dormir a casa del nòvio i que el dia següent, quan va arribar a casa, es va trobar la porta oberta. Va entrar a casa amb compte i tal i va anar al bany on es va trobar unes gotetes de sang a la pila de les mans. No li va donar molta importància, es va rentar els dents, es va ficar a la dutxa i quan va sortir de la dutxa es va donar compte de que havia a l'estora de la sortida de la dutxa pels peus ja també hi havia una taca de sang. En aquest moment em sembla que va trucar al seu nòvio i com que vingués i que l'ajudés perquè estava espantada i tal, per si hi havia alguna persona a casa. Mentre esperava, em sembla que es va adonar també que al bany, al vàter, hi havia una merda. O sigui, algú havia deixat la merda allà. O sigui, això ja podria ser un crim per si sol, però no. Aquest no és el crim. El nòvio va arribar i van trucar a la porta de la Meredith. No obria, estava com tancada per dins, la van tirar a terra i van trobar la Meredith morta. Assassinada amb moltes punyalades i tot ple de sang. Vale. Aquí, diguem, comença el crim. El que passa és que les coses no encaixen. En el sentit de que l'investigador des del primer moment creu que és Amanda i la seva parella, Rafael, els qui han assassinat a la noia, a Meredith, perquè ell creu que té un component sexual, com que anaven a fer un trio o un quartet o alguna cosa així, i que com que Meredith es va fer enrere i que la van assassinar per aquest motiu. Perquè la va jutjar, o sigui, que va jutjar Amanda com que era una puta i tal, i la van assassinar per tal. Això és un motiu per matar algú? O sigui, no ho sé. Això és el que pensava el policia, diguem, de Perugia. Doncs bé, quan els estaven investigant, em sembla que la van pressionar a ella i a Amanda i el seu nòvio com perquè confessessin i van arribar com no a confessar que l'havien assassinat, sinó que havia participat una altra persona. Clar, Amanda, que ell explica en el documental que ella va rebre com moltes pressions i que com que li van fer dir el nom de l'altra persona, que era el dueño d'un bar en el que treballava o no sé què. Clar, ella explica que li van donar cops al cap, com que donés alguna pista més, i quan va donar el nom d'aquest home els van detenir a tots tres, o sigui, el dueño del bar, Amanda, i el Rafael, que era el nòvio de l'Amanda. El dueño del bar va estar detingut, em sembla que un mes o dos mesos, i quan va presentar una coartada i es va quedar lliure. I els dos que quedaven eren l'Amanda i el Rafael. D'aquí, no sé molt bé per què, apareix un altre home que és... em deia... Bueno, el nom no em sé, és el cognom Gede, que era un altre home negre, que el primer també era negre, i és l'única persona que està condemnada i actualment a la presó per l'assassinat de Meredith. Doncs bé, aquest cas es va fer molt popular perquè Amanda era molt mona, diguem, i clar, la gent no li cabia al cap com una noia tan maca podia haver sigut tan diabòlica a la vegada per fer l'assassinat. I es creu que el judici va ser molt mediàtic en aquest sentit i que va estar influenciat
diguem, per la premsa i tal. En el primer judici van ser condemnats, em sembla que 20 anys, no, ella 26 i ell 25 anys de presó, i van fer una apel·lació, em sembla que uns 2 anys després, en la que van quedar lliures. Perquè la investigació, com dèiem abans, no s'havia fet bé. El policia va trobar l'arma de l'assassinat, un ganivet, a casa del nòvio de l'Amanda. I en aquest ganivet hi havia ADN de l'Amanda i ADN de la Meredith. Però el que sembla és que quan estaven fent la investigació de les proves, a la mateixa vegada que estaven investigant el ganivet, estaven investigant proves que perteneixien a la Meredith. I que la quantitat d'ADN que hi havia al ganivet que perteneixien a Meredith eren tan petites que era molt probable que era que haguessin aparegut allà per contaminació. Ah, vale. I, en canvi, les del ganivet, o sigui, del mango, que eren les de l'Amanda, eren clares. Doncs bé, van estar exculpats durant, em sembla que 2-3 anys, on els van tornar després a condemnar, perquè la gent d'Itàlia creia que se'ls estava jutjant malament des de fora. Clar, l'Amanda era estadounidenca i creien a Itàlia que els Estats Units estava jutjant la justícia italiana com si no fos res. I el propi fiscal i tal va fer com que, bueno, va aconseguir que un altre tribunal la condemnés una altra vegada, fins que va arribar em sembla que el 2017 o tal, o així, on el Tribunal Superior de Justícia d'Itàlia els va exculpar finalment, definitivament, a tots dos per diguem, perquè no s'havien pres bé les proves. Mare meva, un follon. Clar, aquí jo arribo a la conclusió de... Moltes vegades veiem els documentals aquests més pels criminals o per les víctimes. Què creieu? No sé. Per les dues, les víctimes i els criminals, jo crec. Depèn, no? Clar, a mi em causa bastanta curiositat el criminal, com a, què et pot passar per la ment per poder fer això? O sigui, quina sang freda has de tenir per poder matar algú bueno, no ho sé, és que hi ha casos tan bojos que a mi em flipa com fins on pot arribar l'ésser humà, saps? El que vull arribar és al concepte ja moral de que estem com no deificant o euritzant els assassins, però quasi, diguem. Jo, dels casos aquests que he explicat, el de Amanda Knox i el de Jinx, em sabia el nom, diguem, dels assassins, però no em sabia el nom de la víctima, per exemple. He tingut que mirar-lo per saber-ne el nom. El cas de O.J. Simpson, per exemple, que era el primer, em sabia el nom de O.J. Simpson, però no em sé el nom de la seva dona, per exemple. És això el que vull arribar, de si fem més cas com els criminals que les víctimes, en aquest cas. Pot ser. Sí. Clar. Bueno, també pel fet de que ha passat, no? Vull dir, de saber bé el que ha succeït i... No sé. És com que té més interès el criminal, el qui comet l'assassinat, que no la víctima de l'assassinat. Per això em sembla a vegades molt bé com es diu, el crims, perquè a vegades sí que es centra molt en la víctima. En el cas de la noia de Portbou, en el de la noia aquella de Sabadell, no me'n recordo com es deia. Ja sé què vols dir. Helena Jubany. La del centre excursionista. És Helena Jubany, em sembla. Jubany, sí. Clar, es centra bastant en la víctima i no tant en els assassins. Sí. Que em sembla com un enfoque bastant bo. Sí.
sí que és veritat. Però sí que és veritat que també que hi ha molts assassins que simplement pel fet de ser guapos o de tenir una aparença com més així... Clar. No sé, creen com una mena d'efecte a la gent de contrari, saps? De, el Ted Bundy. Ted Bundy, sí. Bundy, que han fet pel·lícules i tot, que era una assassin sèrie, però era molt guapo i sortia com... Bueno, quan parlava i tot, tenia com molt carisma i la gent era com... O sigui, tenia seguidors i tot, saps? Que el defensaven, simplement per la seva... Per com un carismàtic d'ell. Per com era i atractiu, tot. No? Mm-hmm. O com parlava, també... Sí, sí, sí. Sí que ha passat. És com, per exemple, recentment amb la sèrie de Jeffrey Dahmer. No sé si la coneixeu. Em sona molt. És una sèrie de Netflix que l'interpreta l'Evan Peterson. Sí, l'Evan Peterson. Sí. Clar, és un assassí en sèrie aquest. Però com que a internet se l'ha com glorificat i com que, bueno, si m'assassina un tio tan guapo, doncs... No em queixaré molt. És que clar, és com ja està mica, fatal. Clar, ja està malament. Sí, és com una mica estrany. Sí, sí. És igual, treu la vida, o sigui, ja no... Sí, clar, clar. Doncs bé, molt així bé. Com... Per acabar, una pregunta així més distesa. Mm-hmm. Diríeu que l'inici d'aquest interès pels crims i tal us va sorgir potser amb el detectiu Conan? Per resoldre els crims i tal. No sé si vosaltres havíeu vist el de tu, Conan. És que potser és més algo de la nostra generació. Sí, és de... A veure, jo he vist algo perquè m'han ensenyat els meus pares. Vale. Wow. Sí, jo vale. Recordo que el feien pel Super 3, però a mi no m'agradava. O sigui, em cridava zero l'atenció. Mai he vist cap 100%. Capítol. Vale. Clar, per això nosaltres, per exemple, estem més ficats en el món del crim. Jo crec que... Sí. La justificació és aquesta. Jo crec que sí. A mi m'encantava detectiu Conan, o sigui, però m'encantava. Jo volia ser detectiu de gran, però detectiu Conan. O sigui, era molt friki i, de fet, hem ficat banda sonora de detectiu Conan del programa. O sigui, però és que per mi és una sèrie que està molt ben feta. O sigui, cada sèrie és un crim que ell el resol, no? Però són crims reals. O sigui, no són crims reals. No són crims reals, no, però... que són molt originals, o sigui, la forma que té d'error dels crims o el que ha passat i tal. I els crims són molt originals, també. Són molt originals, és tot molt original. És com cada capítol hi ha molta creativitat darrere i realment és guai, és una sèrie guai. Però crec que ens apella també, a nosaltres, almenys amb una edat com més... Sí, jo també me'n recordo, jo ho veia. No sé quina edat teníem quan vam detectiu Conan. 11, 12, potser. Sí, potser érem més grans, sí. Sí, alguna cosa així. Sí. A mi em feia por, també. Hi havia coses que em feien por, però... A mi em feia gràcia que sempre l'assassí... Clar, teníem que mostrar com moria moltes vegades, o quan moria algú. I clar, l'assassí era una silueta negra. Potser estava el personatge que anaven a matar completament il·luminat, perfectament il·luminat, i darrere una silueta negra. Clar, perquè tu no sabessis qui era l'assassí. Qui era, clar, perquè la idea és que el capítol es resol, no? Però... És una bona teoria, no? Ja he pensat. I després, una última pregunta, ja, com per acabar. Us agradaria sortir en un episodi així? O sigui, ser protagonistes d'un crim? No, ja no parlo d'un assassinat, sinó potser d'un robatori, un... Jo què sé. Buah, jo crec que no, No. Jo què sé, és una pregunta. No, no, no heu pensat mai com robaria aquest banc, ho faria tal que així, com... Rollo La Casa de Papel. Sí, alguna cosa així, jo què sé. No. Vale. No. És una pregunta fallida, no passa res. Jo crec que no. És que aquestes coses a mi no m'acaben de... T'agrada des de fora. M'agrada escoltar-ho i veure-ho, però és que si jo menteixo se'm nota d'aquí a... No. A part que tothom et coneix després, però mala imatge. Sí. No és només... Ja. Sí. Bueno, depèn. Tu, sí. Ricardo, jo sí, tens pinta que sí, Potser sí. Sí, tipo Robin Hood, algun robatori així, tipo Robin Hood, després donar-li diners al poble, ja quedes bé amb la gent, ja no et recorden malament. No sé. Això és veritat. Doncs bé, si voleu, ho deixem per aquí, abans de que em detingui la policia. Molt bé. Molt bé, doncs ens veiem la setmana que ve. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu.
Ràdio Vibrialab, un cop al mes parlen de l'actualitat.